Al principi em pensava que no en sortiríem, però al final ens hem motivat i els entrenos han sortit molt bé i si som un equip, al final les coses surten com vols. I ens ha sortit millor del que ens pensaven. I amb entreno i amb esforç i amb motivació tot es pot. Jo crec que el campionat es pot guanyar, la veritat. Jo també. Si ho treballem bé, es pot. De les regates més difícils de tota la temporada, el mar estava una miqueta picat i a més estàvem en el carril de fora, que ens venien unes quantes zones, però l'hem acabat disfrutant. Hem tingut alguns altibaixos, per exemple, a la regata anterior, a Flix, vam tenir algun problemet amb les boies. Amb les boies el timó se'ns va sortir i al final hem acabat guanyant-nos-ho tot en aquesta última i ha sortit bé. Y estén súper contentas. Y bueno, venía a esta regata porque tradicionalmente el remo de la Comunidad Valenciana y el remo catalán de Banco Fijo tenemos una historia muy larga de intercambio y de venir a las regatas de las diferentes ligas y además queríamos conocer de primera mano cómo se organizaba una regata aquí en la Costa Brava. La verdad que la experiencia ha sido muy buena. No deportivamente porque nuestra embarcación y no estamos entrenados para este tipo de regatas, pero la verdad que la experiencia ha sido tanto el sitio, tanto como la acogida que nos han dado, las facilidades para participar y con ganas de venir a otra regata, pero esta vez entrenando. Som un equip que fa molts anys que estem presents a la Lliga, però que s'ha anat incorporant gent nova i gràcies a que hem sigut un bloc de 12-14 persones hem pogut treballar tot l'any i presentar-nos a totes les regates, vull dir que estem contentes que el resultat final de tot el treball d'aquest grup hagi sigut el d'avui i a Lloret, clar. Una lliga molt dura, amb uns rivals amb molt de nivell i tenim que fer la lliga regata a regates, doncs el campionat el tenim ja aquí, a tocar, i per tant l'únic que podem fer és continuar esforçant-nos, continuar treballant i continuar això, a poc, fent bloc, fent equip, tirant endavant i intentant, evidentment, buscar un bon resultat al Campionat de Catalunya. La final, amb aquest mar que hi havia i gestionar aquest mar i el vent, hem fet quarts. Hem fet quarts i som quarts de Catalunya. Hem començat tots de zero. Tenim un gran entrenador, en Miquel, que ve de Palamós i que ens ha ensenyat tot. Ens ha ensenyat tot i ens ha fet estimar aquest esport.